El divendres 16 i el dissabte 17 de desembre es va celebrar a Lleida el 14è Fòrum d'Estudis sobre la Joventut, sota el títol Joves, Mobilitzacions i Moviments, organitzat per la Direcció General de Joventut, amb la col·laboració del Màster Interuniversitari en Joventut i Societat, la Diputació i la Universitat de Lleida. L'edició d'enguany va reunir especialistes de prestigi internacional per analitzar el moviment del 15M espanyol, la intervenció jove a les revolucions del món àrab i les mobilitzacions que s'han produït recentment a França, Itàlia i Portugal. És una iniciativa que ja té un llarg recorregut i que aquesta, el Màster Interuniversitari en Joventut i Societat ha volgut aprofundir, aportant una mica l'experiència que té de treball amb la realitat juvenil dels joves i de les polítiques de joventut, i per això ha fet la proposta a la Direcció General de Joventut que recuperés aquesta iniciativa amb un caire molt més com el que havia tingut en els inicis, d'aprofundiment i d'anàlisi, ja molt més orientat cap a especialistes i estudiosos en el tema de la joventut. Els joves són el present, però sobretot són el futur. És per aquest motiu que en l'actual escenari d'incertesa és més necessari que mai aprofundir en l'estudi de tot allò que afecta la joventut. Doncs bé, aquesta és la 14a edició del Fòrum de Joventut, que s'organitza des de la Coordinació Territorial de Lleida, de la Direcció General de Joventut, i ja fa, doncs això, 14 anys que es va organitzant aquest fòrum per tal de debatre amb aquells aspectes que creiem que són necessaris i que estan al damunt de la taula respecte a les polítiques de joventut. La gran majoria de ponències van reflexionar sobre els recents moviments d'indignació juvenil viscuts a Europa. El professor Josep Maria Lozano va voler destacar que, sense un compromís posterior, la indignació podia esdevenir estèril. Amb la indignació és imprescindible, però no n'hi ha prou. És imprescindible, sobretot, si respon a una sensibilitat envers el que passa, per tant, vol dir indignar-se, vol dir que no ets indiferent al que passa al teu entorn, però sempre té el risc de ser només reactiu. I, per tant, el gran repte és com transformes aquesta indignació en projectes i en projectes de canvi i de transformació que tinguin impacte. El 14è Fòrum d'Estudis sobre la Joventut va posar de relleu un cop més que és imprescindible analitzar els comportaments juvenils per preveure i planificar la societat del demà.